Ambientalments és un projecte de sensibilització i participació vers les nostres 9 Rs i els Objectius de Desenvolupament Sostenible de l'Agenda 2030. Amb el projecte fomentem que les persones que atenem i les persones treballadores tinguin uns bons hàbits alimentaris per combatre el malbaratament alimentari, varis tallers virtuals i presencials sobre diferents temàtiques, disposin de consells per un bon ús energètic i de l'aigua, disposin de consells per una compra i consum responsable, tinguin propostes per l'acció pel clima a les platges i espais naturals. I això ho desenvolupem allà on tenim afectació: Girona, Barcelona, Tarragona, Terres de l'Ebre i Ciutat de Lleida, donant resposta als diferents municipis i de manera conjunta teixint aliances amb la resta d'entitats i agents territorials. Ambientalments es concreta amb campanyes mensuals sobre les diferents temàtiques proposades i accions a cada servei. Ambientalments és un projecte impulsat per Plataforma Educativa i que s'aplica a totes les organitzacions que en formen part.